Anem a veure com pots accedir al text complet dels articles que t'interessin. Des de la pantalla de resultats de PubMed, un cop hagis fet la cerca, clicant damunt del títol de l'article que t'interessi, en el marge superior dret veuràs que hi ha un botó que es diu Consulta'l. Aquest botó t'informa de la disponibilitat de la col·lecció electrònica de la revista a la biblioteca. En aquest cas, tenim accés a aquest article i només cal que cliquis a l'OK per accedir al text complet. Des d'aquí podràs descarregar-te el PDF de l'article. Anem a veure, però, què passa si no tenim accés al text complet de l'article. Per exemple, aquest article, si cliquem al botó Consulta'l, s'obre una nova finestra que diu Comproveu la col·lecció en paper. En aquest cas vol dir que la universitat no té subscripció a la revista i que, per tant, no podreu accedir al text complet de l'article.